seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant. Naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagar. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble crida en guanyar. Pa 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 pa. Bon dia, bonica. Hola. A veure, pot atendre'm un momentet? Ui. Vull oferir-li un producte que, sense dubte, pot interessar-li, tant com les imanes de l'alqueria. Tomàs, no facis el pardal, que pot entrar algú. Per favor, tria un. Aquesta. Vale, por un viaje clandestino a la libertad del mar. Mira, un viatge. Tu estàs com una carabassa. No em digues que no t'agradaria. M'encantaria. I pegar la volta al món, també. Tu imagina'ns d'ací uns anys, quan siguem vellets. I ningú puga mal parlar. En la coberta d'un transatlàntic. Va, no passa riure. Jo et diga, carinyet, vols que després de dinar anem al camarot a fer una becadeta? Oi. I tu em contestes, una altra volta, rei, què pensaran de nosaltres? Que som les velles dorments. Va, pallasso. Però t'agradaria o no? Me n'aniria ara mateix. Ara enduries. Això és un sí. Això és un sí quan sabíem vellets, que t'has pensat tu. I això de regalar un punt per cada botella de llimonades és fum de canyot. Dona, que regalem una planxa. Feu un sorteig, però obligar a les clientes a acumular punts és una barbaritat, a que sin gràcia. Bé, a mi no em pareix tan mala idea, no sé. Ja veurem. Ai, que si volies pa de bien avui no me'n queda, eh? Bé, senyores, jo me'n vaig, que encara he de passar-me per la fàbrica abans de m'emprendre la ruta. Au, a passar-ho bon dia. Bé. Te les pose de llet? Sí. No t'emboliques, Tonet, que està ben clar. Clar ho tindràs tu, que Robert acabarà enviant-me a pasturar. Tinc a l'embotelladora les 20 comandes que he de preparar avui. Mira, Tonet, per un amic es fa qualsevol cosa. Sí? Ves i dis-li-ho a Robert. Quan torna, sento? En quant acabi d'ajudar a la seva germana. Esta vesprada cridarà. Va, torna'm a dir tot el que he de fer, va. De 9 i mitja a 11, servisses els esmorzars a tota màquina. I després ja tu te'n vas a la fàbrica i fas les comandes de les llimonades. Gràcies. Ara, a l'hora del vermut, així com un clau, eh? Sí, dona, ja m'has fotut. Eh? I quan t'esmorzo jo? No esmorzes i t'aprimes. Van quedar que tu t'encarregaries dels esmorzars i el vermut. I Tomàs, del dinar i del cafè. Que sí, redeu. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Posa'm un cafè, en part, fes el favor. Hala, te has sentido, Cipriano. Ves practicant. Che, Tonet, ara també eres cambrer? Cambrer, carter, encarregat, repartidor de llimonades i el que faça falta. Això és un home. L'hora que és i ja he replegat el correu, que per cert no m'ha donat temps a repartir-lo tot. M'alegre que estigues en tot i ja que estem ficats... Escolta, tu podries passar-te per ma casa a arreglar-me el vàter? Sí, home, damunt hi ha un terner. Ho és impossible. Ei, bon dia, Cipriano. Bon dia. Hola. Posa'm un cafanet, Tonet. Bon dia, Rafel. El cas és que, quan este matí he tirat de la cadena, has començat a bullir l'aigua del vàter, com si fora... com si fora un geyser. Un què? Un geyser, saps lo que és? És un raig d'aigua calenta que ix de la terra, pum, cap amunt. Però en compte d'aigua calenta era... Bueno, tu ja m'entens. Era merda, no? Ei. Home, això, jo fem floritures i vell i guamolle. I el cafè? El cas, entre que sóc un inútil i que a mig matí he d'anar-me a Valderreu, però no sé què fer. Ah, no patisca, don Cipriano. Deixa'm la clau i en acabar en el bancal passe per sa casa i li ho arregle. Ah, sí? Clar, eh? Moltes gràcies, Rafel. I no et preocupes per la clau. La mona boda estarà allí en la casa i allà t'obrirà la porta. I, ah, i ferramentes, tampoc et preocupes, que allí estan totes. En eixa casa ja està clar.
Bueno, entonces me'n vaig, eh? Ets que encara tinc que fer un fum de coses abans d'anar-me'n a Valdreu. Au, ja has cobrat també el de Rafel. Gràcies. Au, bon dia. Vinga, ja es veurem. Hola, Asun. Buenos días, primo. ¿No desayunas? Ya he desayunado. ¿Y tu padre? Ha salido hace un rato. Creo que a ver unos terrenos o algo así. ¿Qué pasa? Que tengo buenas noticias para él. Menos mal. Desde el juicio anda de capa caída. ¿Y qué noticias son esas, si puede saberse? Deja que te las cuente él. Se trata de unas inversiones en bolsa. Nada del otro mundo, pero se alegrará. Empiezas a conocerlo muy bien. Me alegro de que estés aquí. En esta casa nos haces mucha falta. A todos. Caramba, qué contenta está la señora esta mañana. Estás muy guapa, prima. Será que estamos a final de mes y tengo mucho trabajo. Albaranes, facturas, las cuatro nóminas y la contabilidad. Pues no trabajes tanto porque te vas a poner irresistible. Anda, Zalamero, eso es porque me ves con buenos ojos. Eso seguro. ¿Y Chimet? Arriba, mi tía está acabando de vestirlo. Me voy, que llego tarde. Que pases un buen día. No pensar. Hola, Tomi. Ja t'has deixat la dona en casa? Ara de seguida ve, que jo he vingut abans a revisar el compte d'explotació. Això està molt bé. Canyeta, peixet. Escolta, el llistat de clients on està? Allà damunt el tens. Què passa? Ah, no, no res. Que avui em toca la ruta de Cocentaina i vull veure si podré passar per Milleneta i Gorga, de tornada. Massa em pareix. Ja, si no haguera d'estar en el bar de Sento. Collons, Tomi, avui també? Quan torna Sento del romans aixe de la seva germana? Dels germans, Robert, dels dos, que sembla que estan com el gat i el gos. Però estarà al caure, no patisques. Ja, yeah, que no patisca. Si entre Tonet i tu i Tonet, que ganes tinc que vinga el meu germà i s'incorpore allà. Prompte, no? Prompte, sí. A veure si ell vos posa més en vereda que jo. Che, Robert, que així se't respecta, no fotes. No, no foteu vosaltres. Tomi, que això és un negoci i no una paradeta que podeu deixar quan vos doni la gana, che. Que ho tenim tot controlat, encara que no parem en torreta. Tot controlat. Ja li he dit a Tonet. Com no compliu el pla de producció, haureu de treballar els caps de setmana. O de nit, quan faci falta. Escolta, Robert. Jo volia fer-te una consulta. Digues. Veuràs, hi ha voltes que un s'enamora i les coses no... Què passa amb Blanca? Collons, Robert. Collons, què vols, que li peguem voltes? Va, què passa? Bé, la qüestió és que volia saber si hi ha alguna possibilitat legal per a que Blanca puga descasar-se de Pasqual i viure junts, ella i jo. Ho teniu malament, Tomi. Molt malament? Del divorci oblidat, això ja ho saps. En la separació teniu totes les de pedrer i si l'aconseguireu no podríeu viure junts com no fora en pecat. Colló, en pecat. Ja, colló, però és el que hi ha. I la nul·litat és una loteria. De tota manera, deixa'm que ho mire bé i et diré alguna cosa. Bé, gràcies. De res. Què hi ha, Rafel? Què hi ha? Què collons fas així? Esperar-te. Fa més de 2 hores que estic en Issa Pedra. No m'atrevisc a tornar al poble. No m'estranya. Més d'un t'obriria el cap amb eixa pedra, si es vegera, ara sí. Escolta, jo volia explicar-te-ho. Els hauries d'explicar. Tu tens idea del que hem patit per culpa teua? I tant. Blanca li va contar al meu cosí tot el que va fer el Falcó a les meues terres. Quan li les vaig vendre, estava molt apurat. I com havia de pensar que se n'aprofitaria d'eixa manera? Com us la pegares a tots? A Blanca la primera. Jo no tenia ni idea de com anava a acabar tot, t'ho jure. Tant te'n fot. La cooperativa estava disposada a comprar-te les terres. Bé que vas donar la cara per tu. Tu mateix em vas dir que la cosa estava agra.
Necessitava esos diners com l'aigua. És que no tingueres ni collons de donar la cara, Pasqual. Estava desesperat. Que muiga ara mateix si no t'estic dient la veritat. Blanca m'havia despatxat de casa aquella nit. Em vaig trobar el Falcó a la plaça i es va oferir a dur-me a Valderreu. Ja. Pel camí et va proposar comprar les terres per on havia de passar la canalització, no? Pareixia un altre. Estava tan fotut a la mort de Doña Maria. Pasqual, no t'enganyes ni m'enganyes. L'endemà tancaren el tracte i jo me'n vaig anar a Alemanya. Si ho arribes a saber, jo no sóc un Judes, Rafael. T'ho jure. He vingut per aclarir-ho tot, per compensar-ho com puga. Mereixes que et pegui una pallissa, eh? Tens raó, Rafael, tens raó. Perdona'm. Va, vine ací, vine ací. Sí. Esperarte de buena mañana. No madrugas mucho, Colometa. Esto no es Jaume. Estaba loca por verte. Pero no podemos arriesgarnos de esta manera si nos podemos ver en la fábrica. Ya, pero este beso no quería dártelo delante de nadie. Aquí no, Jaume. ¿No conoces a Víctor? No quiero darle ningún motivo. Nos amenaza siempre ser niño. ¿Cómo está Chimet? Necesito verlo, Asun. Necesito que estemos los tres juntos. Ya lo sé, y yo también, pero no sé cómo. ¿Víctor sigue fuera? Sí, vuelve esta noche. Esta tarde, cuando todo el mundo esté durmiendo la siesta. Chaume. Solo quiero verlo un momento. ¿Puedo esperarte arriba, en la moleta? Allí no pasa nadie. No lo sé. ¿Sí? Lo intentaré. Además de Robert y Raquel, ¿quién sabe que Chimet es mi hijo? Víctor, mi padre y mi tía. ¿Tu tía Teresa? Sí, pero no te preocupes. No es la mujer que creía. En estos 2 años ha estado siempre a mi lado. Me voy. Ah. Jaume, por favor. Esta tarde, Asun. Solo un momento. Ja estàs pegant-li. I tu que has vingut a passejar? Ui, ja m'agradaria. Però porta la bugada tota la setmana. Collins, la bugada tota la setmana. Si tot el rent és per a tu sola. Tomàs és de camisa diària. S'ha agafat molt seriosament això de fer les visites ben mudat. Total, que ja veus amuntonada de roba que porta. Xica, amaga la camisa? Ui, és de veres. Saps què ha fet el senyor de bon matí? Eixa qualsevol cosa. Ha vingut a la botiga abans d'anar-se'n a treballar i m'ha proposat que fem un viatge junts. Els dos? No, he pensat dir-li a Tonellia d'un Cipriano. A veure si es volen acompanyar. Estaria de broma. No, no, clar que de broma, però la intenció és el que compta. Segur que don Cipriano no pensa el mateix. Li ho has preguntat al senyor Reto? En això estava pensant en demanar-li permís. Jo crec que m'està agafant quimera. A quin sant. L'home... L'home, l'home. Estic més farteta de les explicacions que Mahoma de la cancel·lar. Si no vols, no me les dones. Dona, que tu és diferent. I tu com tens a la família? Així, així. Rafael no para d'estudiar. Ell diu que no, però jo crec que està ben il·lusionat amb les classes. I de les altres coses? Bé. Com vols que vaja? A més, que tens raó en això de les explicacions. Va, romancera, posa't a llevar la roba que se't faran així les tantes.
Ai, tens raó, si és que estic apagada. Amaga la camisa? Ah, agarra altres collons, que encara em pegarà mal. Va, tira. Tinc més fang que un lladre. No he menjat res des de nit. Què feres amb el diners del Falcó? Vas muntar el restaurant? Sí. I va com un canó. En estos dos anys he aconseguit estalviar un capitalet. Ah. I ara quines intencions tens? A què has vingut, Pasqual? Ja t'ho he dit. De moment, a aclarir les coses. I si la cooperativa necessita diners, jo puc deixar-vos-en. I sense presses. No, no cal. Després del juí, aquest problema està solucionat. Com està Blanca? Has tardat en preguntar-ho. Com està Rafael? Bé. Li ha costat, però bé. Tu no saps com te la deixares. Clar que ho sé. I saps el pitjor? Que tenia raó. Que m'enganyi. Allò d'Alemanya va ser una bola, com tu deies. Ja no estàs amb ella. Ja fa temps. Les coses començaren a posar-se lletges. Va perdre el fil i picar sol. Ei, ho lamente. No, si es veia vindre. La mel no va durar una merda. Total, que se n'anà... I se't va remoure el tonto, eh? Prou abans que se n'anara. Va ser tornar a xapar a Alemanya i no deixar de pensar en Xavi i en Blanca. Vaig. Vaig a què? Estic desitjant veure-la. Ja, Pasqual, però... 2 anys és molt de temps, eh? O poc. Jo no he deixat de pensar en ella. Sí, però ella és la que es va quedar així. I tu vas ser qui li pega la punyalada. Però sóc el seu marit, el pare del seu fill. Només espere que puga perdonar-me. Bé, mira, siga com siga, crec que de moment no és convenient que paregues pel poble. Lloga't una habitació al darreu i deixa'm tantejar el terreny. Que la gent no oblida de bones a primeres. M'arriscaré. Jo mateix aniré a Vore Blanca. Vull donar la cara i afrontar la situació. Els números de la punyeta, però si jo era de letres. De letres de canvi. Va, ¿dónde tienes el lío? ¿El lío? En todo. Mira, me faltan 2.253 pesetas. Es que mira el balance. Odio los finales de mes. Deja, ya me ocupo yo. A ver si a mediodía hemos terminado. ¿A mediodía? ¿Pero qué prisa tienes? Ya lo haremos esta tarde. ¡Qué suspiro! Pareces la dama de las camelias. Es que ya me tiene muchas ganas de ver al niño. Y me ha pedido que esta tarde lo suba a la muela. ¿A la muela? Tráelo a la fábrica, que aquí podéis estar juntos. Además, así Robert ve a Chimet, que no sabes la matraca que me da con su sobrino, ¿eh? No, no me fío. Víctor está a las que caen. Y no es la primera vez que llega antes de lo previsto. Tengo una idea. Mira, quédate aquí, que tú para eso eres de ciencias, que voy a hablar con el jefe un momento. Raquel, miedo me das. No me vengas con otro de tus líos. Que no, mujer. Déjame a mí. Bon dia, tio. Que matiner. Vinc de pegar-li una mirada als ametllers de la Rella i estan farcides de cotxinilla. Haurem de sulfatar-los si no volem perdre mitja collita. Tinc bones notícies. Les accions que compraren han pujat 10 enteros. Les d'Hidroelèctrica Espanyola? Toca. Tota pedra fa paret. Bé, no són massa, però ven-les i així podrem guanyar algun duret. Vendre-les? No, home, la borsa necessita temps. Això no és calendari venut, calendari begut. Colló, l'advocat. I què penses fer? Diversificar les inversions fins a tindre una cartera de valor solvent. No, massa paraules. Bé, tu sabràs, ho deixo en les teues mans. Per cert... La Lau em va oferir una emissió de Valenciana de Cementos a un preu molt interessant. No ho sé, Lluís, no ho sé. Que els diners en la borsa igual venen que se'n van. Ja veus com han vingut estos? El país està a punt de posar-se en marxa. I hem d'estar a la guai, però no perdre comba. Sí, tot això dels plans de desenvolupament està molt bé. Però al final,
el que no són pessetes són punyetes. Jo no deixaria passar l'oportunitat. Està bé, compra aquestes accions. Però alerta, que tampoc estem per a tirar coets. És un bon negoci, no sempre n'hi direm. Asu ja s'ha anat a treballar? Sí, avui tenia pressa. I el xiquet? Està en la meva cunyada? Sí, crec que sí. Mira, vaig a veure'l. Que no, Raquel, que no. No comencem a embolicar les coses una altra volta. Però si no cal embolicar res. És la solució més fàcil. Colló més fàcil. Has de veure un poquet més allà dels morros. Escolta, que no sóc un cavall. Ja, ja ho sé. Tu tens idea del que és una acusació d'adulteri? Precisament per això, Robert. Que no vull que es vegin passejant pel carrer o per la muntanya. Escolta, que jo també vull ajudar-los. Però tot això pot acabar en plors. I a Ximet no tornaríem a veure'l, i això sí que no. Va, carinyo, no et posis fatalista si estem dient el mateix. Es tracta que no s'exposin. I on més segurs van estar és en la nostra casa. Mira, quan t'enfades et t'arruga l'entrecella i pareixes un xutxe. Però que miren el perill i que no entren en casa junts, per res del món. Que de vegades el meu germà es tira de front i no mira res, eh? Com si no saberen ells el que es juguen. No estic jo tan segur. Va, Robert, i què vols? Que no es vegin? Va, i si dis-li a Sun que poden anar a casa esta vesprada, vinga. Si és que per això estic jo tan enamorada de tu. Que sí, no sigues romancera. Però deixa-li claret que una cosa és que vinguin a casa de tant en tant i una altra tindre'ls allí tot el dia. Robert, no sigues així. Que si tu estigueres en la seua situació també t'agradaria que tiraren una maneta. Que sí, va, tira. Hola, Rafael. Hola, Júlia. Has vingut a arreglar el bany, no? Sí, sí, sí. Vinga, passa. Gràcies. Home, Rafael, sí que has vingut pronte. Ara mateix me n'anava a Valdreu. Ara les ferramentes estan allà al calaix. Jo les busqué, tio. Don Cipriano, he vingut abans perquè volia contar-li una cosa. Però no patisca, si té pressa ja li ho contaré quan torni. No, ben, no, que tinc uns minuts fins que arriba l'autobús. Bé. Pasqual ha tornat al poble. Mare de Déu, senyor. Estava esperant-me a la pedrera. T'ha dit a que ha vingut? A Pere Blanca. Clar, a què ha de vindre. Mira que ho sabia. Espere que el nostre senyor pose cada cosa al seu lloc, perquè... No sé jo si el nostre senyor posarà cada cosa on cal, però jo estic patint. I per què? Mira, don Cipriano, jo el conec molt bé. El Pasqual és un tros de pa. Però si arriba a enterar-se de... Ja, ja, ja. Si arriba a enterar-se d'això, és capaç de fer un animalà. Pasqual és el que va deixar a la xica de la botiga, Blanca, per una altra alemanya, no? Filla, si acabes d'arribar... Però és ixe, no? Sí, sí, ixe és. I què vol ara? Júlia, tu no et claves, eh? I a més, hagi passat el que hagi passat, Pasqual és el marit de Blanca. Això és sagrat. No, i no gires el morro, eh? Que ens coneguem. Au, ara sí que me'n vaig. Adéu. Adéu. Bon viatge, tio. Bé, anem a veure el Heiser, ixe? Passa. Gràcies. Ja vaig! Hola, Blanca. Es pot saber què fas així? He vingut a veure't. Has vingut a veure't. A mi! I a demanar-te perdó. No em toques ni un pèl! I vés-te'n d'ací, Alemanya o a la merda! Que ja t'ho vaig dir. No vull tornar-te a veure en la vida. Blanca, espera, Blanca, deixa que t'ho explique. Blanca, espera. Blanca, escolta'm, per favor. Allò de l'Alemanya es va acabar fa temps. Deixa'm! Vés-te'n! En estos dos anys no he fet més que pensar en tu i en el xiquet. A bona hora. Mira, no vull sentir-te. Fora d'esta casa! Blanca,
Obri la porta, pel que més vulguis. Deixa'm dir-te la cara el que he vingut a dir-te. Amo, ja opero ràpid. I què més? Que em perdones. Sé tot el que has patit per culpa meua. Però tu eres la dona de la meua vida. Sense tu no tinc res. Ah, no? I això que se't va obrir de cames només vas xafar a Alemanya? Ja no estic amb ella. Van perdre el fill. Ai, per això tornes. Per a que et console la desgracia. Et vull a tu. Sempre t'he volgut a tu. Ja has tardat 2 anys en adonar-te'n. Mira, Pasqual, ja és tard, eh? No, encara estem a temps de començar de nou. Jo només vull donar-te la vida que mereixes. Fer-te feliç. Què és això, Blanca? Què collons és això? Què vols que siga, una camisa, que no ho veus? Què fa una camisa d'home en la nostra habitació? En la meva habitació. No vindràs tu ara a demanar-me raons. Què fas i esta camisa? Però què et penses que eres tu per a preguntar-me a mi res? Encara en la marca! A veure que m'expliques això! De que manera hi sols, aquesta roba? Blanca! O sigui que m'abandones a mi i al meu fill? Deixes prenyada una altra? I ara vens a escorcollar-me la vida? Vés-te'n. Esta casa també és meua. Fora! Això ja està arreglat. Falta rejuntar la peça. Més tard porto un grapà de Portland Blanc i remate la feina. Vas a parlar amb el teu amic o què? En Pasqual? Bé, veig quin remei. Sempre han sigut carn i ungla. Nosaltres i les dones. Però va ser ell qui la va deixar per una altra, no? Sí. No vindrà ara a exigir-li res. No sé. És que ella té tot el dret de fer amb la seva vida el que vulga i amb qui vulga. Bé, si ningú ha dit que Blanca no vulga fer o no fer res amb ningú. Si abans ha estat a punt de mullar-li-ho a Montillo. I l'altre dia, en part, la xica del bar també em va insinuar alguna cosa. Ah, en part és que té la llengua massa solta, no? A mi l'únic que em pareix és que Blanca i Pasqual han d'aclarir-se prou, però a solers. Té raó. Però té punyetes, eh? Què és el que té punyetes? Que si un home abandona una dona, és un mal pas. I si una dona deixa un home... Jo no he dit això, eh? Ni ho pense. I de Pasqual? Què penses? Que és el meu amic i que em preocupa el que faça. Així que vaig a veure si el trobe i parlo amb ell. Bon dia, Júlia. Ferri, quina sorpresa passar. Rafael ha vingut a reparar el bany. Jo ja me n'anava. Vin, són ametlles. Estan acabades de collir. Espero que t'agraden. Moltes gràcies pel detall, Ferri. Rafael, sí. Te'n recordaràs de passar després amb el Portland, no? Clar que sí, dona, clar que sí. Adéu. Adéu, Rafael. Vols una copeta o un cafè? No, gràcies. Jo també he d'anar-me'n. Gràcies, Ferri. Pasqual, para. Has parlat amb Blanca. Em caguen la puta, Rafael. Tu ho sabies. Ho sabies, veritat? Ja està bé. Vinga, pren aire. Anem a la cooperativa. Solta'm. Ho sabies i no m'has dit res. I tu què vols? Va tirant a muntar un escàndol al mig del carrer. Em caguen l'escàndol! En el carrer i en el fill de puta! Para el carro. El que hi ha entre Blanca i Tomàs no té res a veure. Tomàs? El cosí de Santo? Calma. Jo haig el mate! Para! Ja està bé. Deixa de matar, home. Va, tira davant de mi i t'ho explica tot. Explicar-me què? Que s'està agitant amb la meua dona?
Me'n vaig al bar a veure si entrava i ser fill de puta. No, això faltava. Allí ja estan prou calents amb tu. Què vols, que et pengen o què? Que tinguin collons. Mira, Pasqual, tu has vingut a buscar-me este matí, veritat? A demanar-me consell. Bé, ara te'l dono. Vens en mi, o et refile ara mateix i s'acabarà la vaina. Va. Vau a la cooperativa, a veure si ens calmen els dos. Vinga, tira. Sí, collons, que ja va el vermut, que no tinc prou mans. També podríeu anar a veure la séquia, eh? Redeu, Tonet. Ni que t'hagueres passat tota la vida posant vermuts. Home, sí. Posant vermuts no, però veient-se'ls en esta barra, sí. Xe, quin encarregat que s'ha buscat el meu net per a la fàbrica, escolta. Gracietes poques, eh? Que a mi les hores de la fàbrica no me les lleva ningú. Què s'ha pensat? Si fa mitja hora que hauria d'estar allí. Ei, però si quedes de no res mirant les cucales. Les cucales? El que cal és no parlar tant i fer més gasto. Això són maneres de tractar el senyor alcalde, redeu? Vinga, va, posa dos vines, que convide jo. Caguen sos. Com si no tinguera prou faena amb el bar i la fàbrica, encara he de repartir el correu esta vesprada. Però com? Encara no has fet la feina de l'Ajuntament? Però si he hagut de deixar la bossa a la cooperativa per a vindre a servir les esmorzars a l'hora. Anem a veure. T'he dit mil voltes que el correu és sagrat i ara va i te'l deixes a la cooperativa. Vale, damunt enfades. Així molt de col·locar horaris, però en Pari Tomi no n'ha aparegut. I jo, com cagalló per ser. Cadascú com el que és. En quan que vinga en Par, ja estem tu i jo anant a la cooperativa a buscar el correu. Normalitza't una miqueta, com Tomi. Ell a la fàbrica no para i sempre trau temps per a tot. Sí, molt de Tomi, molt de Tomi, però a mi que em donen pel sac. I en Par sense vindre. Que sí, que ja vaig, Blai. Que collons, pandereta. Ah, Ximet, obri la boca. Ah. No. No? Vinga, sí. Ai, vinga, ah, que està molt bo. Brrr, està per a Ximet. No. Mira, mira com ho fan Par. Ah, que bo. Ara tu. No. Ai, vinga, dimoni, que m'he d'anar al bar. Ah, vinga. No. Ai, no l'havia vista, senyora Teresa. ¿Qué pasa, Ximet? ¿Que en Par tiene prisa y no quieres comerte la papilla? ¿Mm? Es que Sento se ha ido a ver a su hermana y claro... Sí, sí, ya me sé yo lo de la hermana de Sento. Y claro, he tenido que dejar a Tonet a cargo del bar. Pues está apañado el bar entonces. Hija, ¿y tú vas de la ceca a la meca? Pues sí, y lo peor es que hace media hora que tendría que estar allí. Y por eso no quieres comerte la papilla. Por eso dicen Par que eres un demonio. Ella sí que es un demonio. Díselo, díselo. Dile demonio, demonio. Hola. Señora, yo no quería decir que un niño fuera un demonio. Lo que quería es que se... No te preocupes. Vete a relevar a Tonet, que ya me encargo yo de darle la papilla al niño. Ay, muchas gracias, señora. Y a ver si vuelve pronto la hermana de Sento o le dan trabajo en otro horno. Pues eso digo yo, señora. A ver. Bueno, hasta mañana. Adiós, Ximet. Adiós, Ximet. Adiós. Adiós. Blanca, sóc jo. Blanca, estàs en casa? Què? Va millor la cosa? Va millor. I has fet bé per amb me. I tant. L'hauries estacada fins al mànec. Escolta, i des de quan... I què més li fa? Colló, Rafel, tindré dret? Dret a què? A revolcar-te la merda? Va,
ara que estàs més calmat, llogues una habitació al darrere i descanses, eh? Quan has de tornar a Alemanya. I que siga l'última vegada que et deixes la bossa del correu amagada o perduda per qualsevol racó. Pasqual. Tonet, don Miquel. I este què collons fa així? Això què fa? Ha vingut a vore'm a la pedrera este matí. Che, Tonet, que no t'alegres de vore'm? Sí. No, no, no ho sé. Però anem a vore. Per què collons has tornat, poca vergonya? Va, don Miquel, que no és el moment ara, home. Com que no és el moment? Ah, ara que me'l tira a la cara. Pasqual està molt penedit del que es va fer. Tu saps que per culpa teua se n'han anat en quatre xavos un grapat de gent d'ací del poble? Sí, ja està bé, don Miquel, no s'enganye. No se n'anaren per culpa de Pasqual, se n'anaren pel seu germà. Eh? Este ignorant ha sigut una altra víctima. He vingut per aclarir-ho tot. Paraula, don Miquel. Tonet, vinc a redeu, tu no dius res? Què vols que diga? Tu li vengueres les terres al falcó i els deixares sense aigua? Però un amic sempre és un amic, no don Miquel? Va, dona'm un abraç, malparit! Au, anem a celebrar el bar, va. No, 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 no. Pasqual se'n va cap a Valderreu, que ha vingut molt cansat del viatge, eh? No patisques, que ja s'ha passat. I pel que veig, igual ja no volen penjar-me. Penjar-te? Va, tira, va, va. Va, anem. Anem darrere, que no et fie. És que no és normal que la botiga estigui tancada a aquestes hores. Home, normal no és. Però igual se li ha anat el sant al cel en el llavador. Que no sé què li dones, que està tot el dia encantat. Va, Tommy, posa'ms una ronda i afanya, que ara vinc de client, eh? Que hem de celebrar-ho. Mira qui ha vingut, mira. Pasqual? Recollons pandereta. Che, Tonet, que així tenim massa feina. Ja ens farem el vermut un altre dia. Va, Pasqual, convida a dinar a ma casa, anem. Tranquil, home. Quina pressa tenim. Podem esperar que Tomàs acabi d'atendre per a fer-nos el got. Com estàs, Tomàset? Mira, així estem. Ocupant el lloc de Cento? Per uns dies, mentre que ella està fora. Cento ha anat a veure a la seva germana. Pel que es veu, et dediques a ocupar el lloc dels que se'n van del poble. També et dediques a ocupar-te de la nòvia del teu cosí. Escolta tu, bonico! Em dedica el que em dóna la gana. I si et pica alguna cosa, te la rasque, però així no vingues emprenyant. Em caguen la puta mare, com... Deixa en Rafael, solta'm, que està el rebente. Qui vas a rebentar, tu? Tomi, va, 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 per l'amor de Déu. Pilot, ja sabia jo que al final acabaria d'untar-la, va. Lleva't del mig. Deixa en rebentar la punya, eh? Et puc rebentar jo com l'isques d'ací immediatament, collons. Vinga. Doncs, tira-me'l d'arreu. I no tornis fins que t'hagis calmat. Deixa'm aclarir les coses, a més, fill de puta. Sí, tu per aclarir res. Redeu. Descansa, collons, i pensa en el que ha passat. Ei, ei, mira, mira, no l'hem de parar, ja està bé. Però com pots dir-me això? Et dic que tinc estrellat i no et comportes com un imbècil, home. Tens raó. Me'n vaig a Valderreu. Oh. Vols que t'acompanyi? No cal. Ja haurem lluís tot això de la nova llei orgànica de l'Estat. Res, tio, amb el caudillo, aquesta separació entre cada govern i de l'Estat no es farà efectiva. Ampliaran el número de procuradors a Cortes i avant. O siga, més gent a xuclar del pot. Sí, canviarem falangistes per tecnòcrates. Més d'un es canviarà de jaqueta, ja ho veuràs. ¿Podéis dejar la política en paz? O hablad un poco más bajo, que no puedo escuchar el consultorio de la señora Francis. Ah, redeu la moa fiera. Mira, vaya yo, Ximet. No, que me lo llevo a dar un paseo. ¿Ahora con el niño? A ver si va a coger una insolación. Tía, no te preocupes, que llevo el gorrito. El gorrito... Va, os acompaño, que a mí también me vendrá bien estirar las piernas. No, es que he quedado con Raquel y vamos a hablar de un asunto. Bueno, mejor. Así yo os entretengo a Chimé mientras vosotros estáis de palique. Es que es un asunto personal. A ver si va a estar ya embarazada. Jolín, tía, sí que serían rápidos. Però no, no, no és això. Seu, Lluís, que quan dos dones queden per a xerrar, millor llevar-se d'enmig.
I si t'avorrixes, pots acompanyar el Ferri a catalogar unes partides de gra que han arribat al magatzem. Bueno, nos vamos. Adéu, bonico. Adiós. Adiós, criatures. No, si és que un poquet més i va tot per l'aire. Sí, és que... Ara que la pobra Blanca començava a animar-se, no me la lleve del cap. Però tan mala bèstia s'ha posat Pasqual quan ha vist Tomàs. Ei, si no el trac del bar, acabem tots com el Vall de Torrent, que l'altre tampoc no es feia rere. Redeu? I on està ara? A mi m'ha dit que se n'anava cap a Valdereu. Toca quan més lluny millor. Si la gent ja començava a malparlar de Blanca, imagineu-vos ara. Podria haver-se quedat a Alemanya el tio Caracollons. Ei, vinga, esperem a veure què passa. Igual si ho pensa millor i entra tall de raó. Abans hauria d'haver-se-ho pensat. Abans de fotre la dona i el fill. Has parlat amb Blanca? No. I no sé com pot estar la pobra. Este matí, quan m'he trobat el Pasqual en la plaça, venia de la botiga fet un bau. Ai, mireu, no aguante més. Me'n vaig a buscar-la. El Tomi m'ha dit que este migdia tenia la botiga tancada. Passaré per la botiga i si no està ja sabré on buscar-la. Que dona, no et claves pel mig. Escolta, tu has fet el que has volgut pel teu amic. Deixa'm, que vaig a buscar jo ara la meva amiga. Em caguen la pena negra. En quines ens hem de veure, Rafel? Va, Jandre, fem-se una copeta a veure si se'ns passa el disgust. Vinga. Vostè sí que saps, ello. Caguen tot. Collons, Jaume, no obris la boca, tens el ball de Sant Vito. Tranquil, que no tardaran. A més, així esteu segurs. Almenys més que en la fàbrica o pegant voltetes pel terme. Mira, deuen ser ells. Vaig a obrir. Hola, Sun. Hola, Robert. Passeu. Ei! Què te diu així? Quina venet? Vine, vine amb mi. Vine amb mi, valent. Vine. Vine. Què? Ai, Asun, tenies raó, eh? És que són iguales. Sí, tenen un aire, sí. Sobretot en eixes manotes que tenen de garrofera. Rupa? Has vist que fadri està? Vinga, jefe, tu has d'anar a treballar, no? Sí. Me'n vaig. Adéu. ¿Cuánto esperado esto, Jaume? Yo con la meta. ¿Qué? Esos ignorants sempre han cregut que el poble és seu. Home, vam fent. La fàbrica sembla que funciona, no? No s'enganye. Uns morts de fam. El fill major, Jaume, eixe sí que té una miqueta més de món. No vivia a Miami? Això ho diuen. Però és igual que son pare. Ara se desdona de pilotar-hi, però la gent diu coses. Si jo li contara. Quines coses? Coses. Pareixes misteris, redeu. Millor deixar-ho estar. Home, quan tu vulguis. Jo pensava que estaven en confiança. No, sí, en confiança estem. Coses que tenen a veure amb la seua cosina. Asun? Sí. Així tot el món sap que Asun i Jaume es volien des de sempre. Ah, sí? Però quan la senyoreta es va casar amb don Víctor, Jaume no va poder aguantar i pegar fugir del poble. Empar, per favor, cobra les copes i fica-li un altre així a l'amic. Gràcies, home. Quatre conyacs, no? Sí. Vindràs esta nit a les classes? A tu què t'importa? A mi res, però he de preparar les taules. Està dit no. No van bé les classes? Van. I què tal la mestra? Diuen que és un tros de dona. Bé, com tot el món. Bona fins que no demostri el contrari. Estava segura que te trobaria així. Com estàs? Ja veus. Ja t'has assabentat que Pasqual està al poble, no? No compta, Rafel. Quantes voltes has fet la buga? Tres. No aguantava més en la botiga. Ai, va
Pasqual es deu haver dedicat a passejar-se pel poble que la gent ja està xafardejant. I Pica la Tonda ha vingut a comprar tres voltes. Què faràs? Jo què sé. Estic feta un embolic. D'un costat odia eixame. I d'altra banda... se m'ha caigut l'ànima als peus. És el pare del meu fill. Jo també he pensat en Xavi. No saps com s'estima son pare. Si saber a la meitat de la meitat. És normal. Però Xavi ja és un homenet. I tu eres sa mare. I segur que ho entendrà quan siga menester. I tu, Blanca, a tu què et diu el cor? Jo què sé, Dora. Jo no sé cap on pegar. Hola, Tommy. Què, com estàs? Ja m'ha dit mon pare, ja. Collons. A estes hores ja ho deu saber tot el poble. No he pogut parlar amb Blanca. He anat a migdia a la botiga, però estava tancada. Jo, per a mi que no vol veure'm. No et precipites, home. Que no em precipite? I s'ha vist aquest fill de Satanàs i se li ha remogut el nano. Però espera a parlar amb ella. Tu eres advocat, Robert. Què pot fer una dona en la seva situació si el marit vol tornar a casa? Hola, Robert. Com estàs, Tommy? He fet una merda. Vinga, Tommy. Tira cap a casa i descansa un poquet. Ja m'encarregaré jo d'organitzar el repartiment de demà. No, que estic bé, de veres. Tommy és una ordre. I tu, Tonet, t'acompanyes. Vinga, anima, redeu, que pareixis la lletra d'un bolero. Vinga. Sí, això. Estic jo per a boleros. Ahí está. ¿Cuál wow. está? ¡Wow! Bueno. Wow. ¿Qué tiene ahí dentro? A veces se despierta antes que yo y empieza a llamarme para que lo pase a mi cama. No soporta la cuna. ¿Això fas, bandoler? ¿Eh? Mira que si m'entere que li dones mala nyata, mare, voràs, eh? Sí, és muy bueno. Ay. A veces hay que pelear para que se coma el puré de la tía, pero casi no la guerra. Així m'agrada, Ximeta, així m'agrada, mare. ¿Cómo va todo? Muy bien. Yo me estaba como loco con él. Mira, pues precisamente venía para que me lo dejaras para llevarme a la fábrica. Ah, no, no, no. El chiquet es que amb nosaltres. Va, pero si a Robert le encanta tindre'l allí. Mira, si se'n vol vindre. Se'n vol vindre ja. A més, així tenim una miqueta de temps per estar a soles, no, Asun? Ei, tu no patis que estan pel xiquet, acaparador, que després te'l tornem, home. Mira, vaig a per Robert i el durem a pegar una volteta. Eh, Ximet? Eso sí, una vuelta larguita. Ale, digues adeu. Adéu. Digues adéu, que te'n vas amb la tia Raquel i el tio Robert. Adéu. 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 A veure, què passa? No tiene remedio, es una lianta. A veces la mataría por descarada. Aunque a veces hace bien salirse con la suya. Hola, Teresa. Ya estoy aquí. Hola, Víctor. ¿Llegas pronto? ¿Te esperábamos para cenar? Sí, al final he podido solucionarlo todo antes de lo previsto. ¿Y Asun? Ha salido a pasear con Ximet. Ya hace un buen rato. ¿Y sabe dónde ha ido? Pues ha quedado con Raquel. Imagino que habrán ido a la fábrica. Menudo sitio para llevar al niño. ¿Qué está buscando, Teresa? Una ensaladera. Sento ha ido a arreglar un lío de su hermana y en par se tiene que encargar del bar. Así es que esta noche hago yo la cena. Ya. Mi habitación está a punto, ¿no? La de los invitados. Sí, claro. Muy bien, voy a dejar el equipaje y voy a buscar a Asun. Muy bien, Víctor.
és un tren que passarà de llarg deixant-te amb tres pams de nassos. Una burratonet, fes-me cas. No digues això, home. Un tren. Un tramvia i prou. Ara va, anem a brindar per l'amor. Empar, posa'ns una altra ronda. I tu també, vinga, va, servis-te'n una altra. Per l'amor de Déu, deixa't estar de rondes, eh? Que agafaràs un pet com un cadiret. I tu no diies que tu no tenia tanta feina? No, si jo feina en tinc a cabassos. Però els amics són el primer. Sí, senyor. Un amic. I tu posa, Empar, vinga, va, posa. Que no? Bona vesprada a tots. Hola, don Víctor. Redeu, que animats vos veig. Es pot saber què celebreu? Estem celebrant la victòria de l'amor. Però no d'un amor qualsevol, no. Sinó de l'amor santificat, com toca. El d'esposa te doy i no sirva. No li fas a cas, don Víctor. Ha begut un poc més del compte. Ja veig, ja. Però té tota la faena feta, eh? No patisca, don Víctor. És cert que m'he fet unes quantes, però sé perfectament el que em dic. No ho dubte, Tommy. No ho dubte. Escolta, vinc de la fàbrica i està tancada. Pareix que allí dins no hi hagi ningú. No m'estranya. Allí l'únic que treballa sóc jo. Esta nit encara tinc faeneta i de la bona. Saps on han anat Assun i el xiquet? M'ha dit doña Teresa que estarien allí. No, no els he vist en tota la vesprada. Veritat que no, Tomí? No, no, senyor. En la fàbrica només hem estat este senyor, Robert, Raquel i un servidor. Ah, sí? Passes per casa, Robert? Igual estan tots allí. No, no, no. Millor no. Tu tens clau de la fàbrica, no? Vine a obrir-me que m'he deixat les meues en casa i he d'agafar unes coses. Sí, clar. Vale. Em vaig a seguir marxa. Ja es veurem més tard, eh? Tinc compte d'este. Sí, sí, tranquil. Ja n'hi ha prou. Quina bona olorita que fas. A veure com acaba tot això. La pobra Blanca està feta un embolic. Has parlat ja amb Pasqual? Ah, no l'he vist des de migdia. Xe, esperem que si demà torna de Valdarreu vinga més calmat. Déu t'escolte. A veure si hi ha sort i no torna. Home, està mudat? Mudat? Home, t'has canviat la camisa, t'has posat colònia. Sí, redeu. A qualsevol cosa li dius tu mudat. Vaig a classe. Com vols que vaig a aquestes hores? Encara és pront, eh? Bé, sí, sí. És que abans de passar per casa de don Cipriano a rejuntar-li el vàter que li he arreglat este matí. I per això t'has mudat? Ei, torna-li a la mudada. Què collons passa? No voldràs que vaig a fer-te un arreu, no? No, home, no. Ui. Si no em canvia la camisa, malament. Si em canvia, pitjor m'ho poses. Cristòdor, eh? A veure si t'aclarixes, que no hi ha que et detenga. Hola, ves com vulguis. Això faig. Home, a veure si una volta jo... I ara, quan torni a sentar amb la germana, m'imagine que la cosa tornarà a la normalitat. I ja no caldrà que faci jornada nocturna. Tonet, has vist el llibre de comptabilitat? És que necessita veure una cosa. Estarà pel despatx. Va, que és bonic, eh? Víctor, què fas així? Quina sorpresa. Sorpresa per què? Hola, soci. Hola, Víctor. Sabeu on està, Son? No. Bé, jo he estat amb ella un momentet, però ja fa molt que se n'ha anat a casa. Vaja, que estrany. Jo vinc d'allí i no l'he vista. Mira, Víctor, ja que estàs per ací, vull aprofitar i comentar-te un parell de cosetes. Anem al despatx? Sí. Tu diràs, Robert. Veuràs, Víctor, ja fa temps que crec que no estàs molt a gust ací. Ah, no? No, sembla que tu i jo últimament no acabem de posar-nos d'acord sobre com dura el negoci. Vaja, en això porta raó. Crec que és un bon moment per a que xerrem. Per a que xerrem o per a que trenquem palletes? Dis-ho com vulguis. Estic disposat a fer-te una oferta per la teua part del negoci. Una oferta? Encara no m'has preguntat si vull vendre. Bé, t'ho pregunte ara, Víctor. I en l'hipotètic cas que ho fera, d'on penses traure els diners? Jaume s'ha oferit a deixar-me'ls. Vaja, home. Ara resulta que els Pedreguer voleu fer-vos amb tot el negoci.
És una proposta, Víctor. L'estudiaries o no? No, no estudiaria res. El negoci funciona i només es cal expandir-nos. Sobre l'expansió ja t'he dit mil vegades... No, per mi pots dir missa. I dis-li al tot germà que no pense vendre el negoci i a ell menys que ningú. Escolta'm, Víctor. No, escolta'm tu. Vols que parlem clar? Mira, este negoci el vas muntar amb els meus diners. Et penses que sóc imbècil o què? Ja saps que no. En eixe cas, a veure si estàs amagant més beneficis reals de l'empresa per poder fer-te amb ella per 4 duros. Això és mentida, Víctor, i pensava fer-te una oferta justa. Mira, clava't l'oferta, però en el cap ja. A partir de la setmana que ve, un comptable de la meva confiança vindrà a revisar els llibres per veure si és de veres que no es pot fer eixa ampliació. Molt bé, Víctor. Pot vindre quan vulga. No vas a desfer-te de mi tan fàcilment. T'ho asseguro. Oh, allò ja està. Dic jo que no tornarà a donar problemes. Moltes gràcies per haver vingut a aquestes hores, Rafael. Ei, no he pogut vindre abans. He anat de cap tot el sant dia. Vols una copeta abans d'anar a classe? Fet. Jo, el que mani la mestra. La mestra també se'n farà una. Rafael, no tindràs un cigarret per casualitat? I don Cipriano? Sí que tinc, sí. Pren. Rafael, volia disculpar-me per haver-me ficat o no em cridaven este matí. Per això del Pasqual? Sí. No, té igual. No, no, no. És que igual mon tio té raó i xerre massa. No, tu tens la teua opinió i la dones. Home, Rafael! Sí. Encara estàs així? No. Home, no. Faltava rematar una coseta i he tornat fa un moment. I la rematada? Ja està, ja està. M'alegre. I què? Pegant-li el cigarret? Ah, i a ell no li dius res? Rafael és un home. Ah, n'escoca. Millor no ho discutim. Sí, serà millor. Millor. I què? Posa'm a mi també una copeta, no? Va, Rafael, conta'm. Què ha passat amb Pasqual? No m'ho he pogut llevar del cap tot el dia. Un nene. Sí. Hola. Hola, Víctor. Ya me ha dicho mi tía que has llegado pronto. ¿Qué tal por Valencia? Muy bien, como siempre. ¿Y tú? Muy bien, bien. Si hubieras visto a Chimet correr esta tarde... Oye, ¿se puede saber dónde os habéis metido Chimet y tú toda la tarde? Pues por ahí, ¿a que sí? Tu tía me ha dicho que habías ido con Raquel a la fábrica, pero por allí no os han visto el pelo. Es que hemos decidido no ir. Ya. ¿Y después de dejar a Raquel, dónde has ido? A dar un paseo. Hacía buena tarde. ¿Dando un paseo por dónde? ¿Un paseo con quién, Asun? Vaya paseíto que nos has dado, prima, a mí y a Chimet. Estoy hecho polvo. Otro día te subirás tú sola a la sierra. No puc negar que sos de ciutat. Que ya, Víctor, ¿qué tal el viatge? Avorrit, com sempre. ¿Contento? Me voy a bañar a Chimet. ¡Vámonos! Adéu, Chimet. No sé a tu, però a mi tant de camp em deixa baldat. És qüestió d'acostumar-se. Ja em diràs com. Tomi, però què fas així? Què vols que faça? Atendre el bar, tal com havien quedat. Atendre? Per atendre estàs tu molt. Ah, vinga, vés-te'n que m'estàs fent patir. I on vols que vagi? A prendre un poquet l'aire i a casa agitar-te. I la barra? No em faré càrrec de la barra fins que arribi Sento, que per cert t'ha telefonat. Ah, sí? I què ha dit? Que torna esta nit i que tancarà el bar. Així que, va, vinga, vés-te'n agitat, que demà serà un altre dia. Empar, eres una bona amiga. Però de xitar-me res. Ai, que fa patir l'amor. Bona nit. Com estàs?
De primera. Ja s'han citat? Pensava que no te'n recordaves de vindre a casa. Escolta, Jaume. He parlat amb Víctor. Ja. Quan ha vingut Raquel a avisar-nos, ens ha dit que s'ha presentat a la fàbrica. Bon número. I com t'has apanyat per aguantar-lo? Pensat i fet. Li he comentat la possibilitat de comprar-li la seua part del negoci. Bon recurs. Sí, però mai sit concamot. Ha dit que n'anai, no? M'ha amenaçat amb enviar-me un comptable per a revisar els llibres i estudiar la possibilitat d'ampliar el negoci. El que t'ensumaves. El que m'ensumava, sí. Però abans m'ha preguntat per Asun. No és pa, Jaume. Víctor no és idiota i et buscarà la volta. Tens moltes coses a perdre. Gràcies, però no vull que et preocupes per mi. Ja em diràs com. Això és molt xicotet, Jaume. I fins als cantons tenen ulls. Sé cuidar-me, Roberta. I tu tens una dona preciosa i t'acabes de casar. Tu mateix. Però estigues alerta, eh? Per tu i per ella, però sobretot pel xiquet. Escolta, saps què vaig a regalar-vos a tu i a Raquel pel casament? Encara més? Encara més. I et demane, per favor, que no m'ho negues. Un viatge. Sí, home, tira. Un viatge. No saps com estem o què? Quan comences a treballar amb mi? Demà mateix allí em tens com un clau. No saps el pes que em lleves de damunt. Demà allí, però per a què tu te'n vagis de viatge? Te ho mereixes, Robert, tu i la teua dona. Dis-li-ho a Raquel, penseu on voleu anar i jo vos ho pague. Demà mateix, i no vull una rèplica. Si no, no vaig a la fàbrica. Mira l'espavilat. Tu el que vols és tindre casa per estar a Masun, que t'has cregut que enxucle el dit. Home, no és mala idea. Fem el canvi. I et jure que ningú es vol entrar ni eixir. Això espera, Jaume, això espera. Saps alguna cosa més de Pasqual? No. I no me preguntes més, que ja van 4 o 5 voltes. És que no m'ho puc llevar del cap. Tota la vida junts i ja veus tu el que tarda en desfer-se un matrimoni. Sí. Suposo que a voltes la corda es tensa tant que al final es trenca. Què vols dir? No, no, res, una fava que no venia a compte. Sí, sí que venia a compte. Que jo tensa enrere l'he tensada més del que podia, no? D'això ja hem parlat massa. Rafael. Tu no em faries com Pasqual, veritat? Per què em preguntes això ara? Perquè tinc por que a mi em passi el mateix que a Blanca. Això no digues ni en broma, eh? Com va passar-nos a nosaltres, això? Hola, Blanca. On t'has clavat avui? Està buscant-te. No sé. He estat en el llavador, pegant voltes. Necessitava pensar. Ja, pensar. En mi no seria, no? És per Pasqual. El què? Pel que has estat fugint de mi. No, no sé, és que no acabo de saber què em passa. Segur. T'ha dit què vol, no? Sí, ja veig, t'ho ha dit. Mira, Blanca. Jo també t'ho dic. Et vull. Més que ell, més que ningú. Ai, Tomàs. No li pegues més voltes. La cosa està clara. O l'un o l'altre. Pren la decisió que hagis de prendre. Però pregunta-li a este. Has begut? No, només un poquet. De tota manera, passi el que passi, vull que sàpies que
Pots comptar amb mi. Per a qualsevol cosa, Blanca. Per a qualsevol cosa. Bona nit. Espera un moment. Només una cosa. Au, vinga, va. Me'n vaig. Me'n vaig a dormir amb tu, encara que tu estigues així, jo en una altra banda. Estàs, Perla? Senta! Ai. Que guapa estàs. M'has trobat molt a faltar. Sí? Sí. Espera un momentet. Xufa, segur que no vols prendre res? Vinga, passa que et convide. No? Va, adéu. Ai, gràcies pel viatge. Adéu. Si t'he trobat a faltar, no he pensat en una altra cosa. Sí? Sí. Tinc una notícia. Ah, sí? Bona o roïn? Segons com es veja. A veure, què? La meva germana Paqui, que vindrà a passar una temporadeta amb nosaltres. Mm? Què et pareix? No sé. Què vols que em parega? És la teua germana, no? M'alegre que t'ho hagis pres així, eh? Perquè Paqui té una miqueta de caràcter. Ja, ja m'ha dit Tomi que és de Castanyola. No, dona. Que en el fons és un tros de pa. Si tu ho dius. Sí. Vinga, va, anem a tancar. Ah, escolta, saps que m'ha aparegut a veure en la plaça, quan entrava en el cotxe en Xufa? Sí. A Pasqual. Però no pot ser, ja veus tu. Sí, sí que pot ser, peixet. No sé què farà encara a 6 hores. Però com que Pasqual? Sí, que per desgràcia ha tornat al poble. La mare que va. I no saps la que s'ha muntat així avui? Entre ella i el teu cosí. S'han cascat? A punt. Va, compta-m'ho des del principi. Home, Valer, ara no tens la barra enmig per amagar-te. Pasqual. Bones hores per eixir-me a casa. Fill de puta, on t'has deixat la meva dona? Al llit? Deixa'm en pau, estàs bufat. Vinga, aparta't. Que m'aparte, dius? Però qui t'has pensat que eres, perrito? Suelta'm, fill de puta! Oh, Dios! Però si té collons i tot, en Tomàs, eh? Qui és ara, fill de puta, eh? A veure, torna'm a dir això! Que no sentit! Qui és el fill de puta? No vull que t'acostes més a la meva dona. Ho has entès? Parit! M'has entès, desgraciat? Quan la torres a veure et mate! Qui és ara, m'han parit? Eh? Tomàs! Tomàs!